Què tal? Molt bona nit i benvinguts a un nou programa del Parlem Amb. Ningú sense sostre és una associació sense ànim de lucre formada per entitats socials, particulars i religioses de Sabadell. Segons expliquen, a la seva web el projecte va néixer amb l'objectiu de cobrir les necessitats bàsiques d'acolliment nocturn, albergar, acompanyar i recuperar la vida amenaçada física, mental, relacional dels qui no disposen de llar ni de sostre aquí a la ciutat. La finalitat última és la seva reinserció sociolaboral. Avui parlem amb la Rosalia Morera i el Robert Sanz, presidenta i tresorer d'aquesta associació. Rosalia, Robert, benvinguts. Hola, bon dia. Bona nit. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Bona nit. Una associació important, aquesta de Ningú Sense Sostre, no només pel tot el que moveu, no? Sinó per la feina que feu. Sí, principalment perquè és un perfil molt vulnerable de Sabadell. Les persones sense sostre, doncs, quan nosaltres les acollim, doncs, venen emocionalment doncs, molt baix, vull dir, sense autoestima, i necessiten també l'escalfor d'unes persones que els acullin i hi hagi aquest caliu que no troben i es troben molt sols en el carrer. I doncs, doncs, nosaltres fem aquest acolliment a les dues cases d'acollides que tenim, amb personal doncs, d'una integradora social i doncs, tota la Junta, que també estem molt volcats allà amb ells. Ara aprofundirem en la vostra, sí, en la vostra tasca, no? Quin és el, sí, funcionament i com us organitzeu tot plegat. Uh-huh. Però, clar, anava a preguntar quin és l'origen de l'associació, però és que l'origen el tenim aquí, no? Sí, l'origen, sí, és familiar totalment. Uh-huh. Va sortir de, sobretot de la meva esposa, no? La Rosalia. Un tema familiar que ens va fa 10 anys que existim, per dir-ho, uh-huh, operativament, però que la idea la vam crear pues, ja fa 13 anys, o 12 o 13 anys. No? 2009, no? Sí, sí. I va sorgir pues, degut que veiem que cada vegada hi havia més necessitat i era un tema que ens preocupava a tota la família i vam dir, fem alguna cosa, no? I el fer alguna cosa va ser això, va ser començar, vam estar 3 anys parats perquè no teníem finançació ni teníem la forma d'engegar, per dir-ho manera, fins que vam trobar pues, unes persones que ens van ajudar molt econòmicament a engegar i vam poder-ho començar. Particulars. Sí, particulars. Sí, nosaltres vam fer el projecte, però per això, perquè pensàvem, bueno, no pot ser que aquestes persones estiguin al carrer, tu te'n vagis a casa, al sofà, amb escalfor, i dius, i com ajudar-los, no? I vam dir, doncs, bueno, si nosaltres, amics i gent que té les mateixes percepcions que nosaltres, diu, si entre tots poguéssim llogar un pis, pues, penses, bueno, aquesta gent, pots posar ja 4 persones, per exemple, no? Després, clar, hi ha el problema de com gestionem això perquè hi hagi una persona allà que estigui doncs, vetllant perquè això funcioni, etc. Però això era el nostre primer motiu, no? La nostra primera sensibilitat. I, bueno, en el seu moment doncs, hi havia 100 i escaig de persones al carrer, aquí a Sabadell, i ens vam trobar doncs, que no teníem ajuda per part de l'Ajuntament en aquest aspecte. En aquell moment. Llavors, uns amics nostres es van finançar 3 anys de lloguer i vam poder començar així amb la casa. Uh-huh. Nosaltres com a associació, som una associació, ja t'ho has dit, molt important, però jo també tinc de dir molt petita, Fem una gran tasca. Fem molta tasca. Però la realitat és aquesta, que som molt petita comparat amb altres associacions que també es dediquen a temes similars, per dir alguna cosa, però sí que tenim una voluntat i hem fet un creixement en aquests 10 anys i es veu una evolució. Vam començar amb una casa amb 10 persones. Que no sabíem com fer les coses més o menys i ara pues, tenim una evolució que es veu en aquests 10 anys, no? Que ja ho aprofundirem. Clar, per aconseguir tot això és un procés, imagino, molt complex, no? Sí. Ja no es necessita només on s'allotja tota, clar, aquesta gent, sinó, imagino, després que voluntaris, col·laboradors, sí, perdoneu, socis... Sí. Com s'organitza l'associació? Bueno, ja econòmicament doncs hi ha 54 socis, llavors les persones que acollim també col·laboren amb algun import, amb els que poden, a la casa. També l'Ajuntament, ens deriven persones des de serveis socials i també paguen doncs, un import mínim d'allotjament,
que això doncs també va bé. Hi ha quatre vies. I després la subvenció, de subvencions que ens donen, que evidentment és un tant per cent, però bueno, tot ajuda, tot fa un cúmul. Socis i sòcies que aporten mensualment, com una quota mensual. Tothom pot aportar el que voluntàriament vulgui, anualment, mensualment, trimestralment. Però nosaltres tenim quatre vies de finançació, com deia la Rosalia. Tenim la via de particular, de socis particulars, que és la que tenim fixa, per dir alguna cosa, la via de subvencions, la via d'aportacions no sistemàtiques, diguem-ne donacions anònimes, que cada vegada és més gran, també, per sort. I després la via d'usuaris, no? Que per nosaltres és molt important, la d'usuaris. L'usuari també paga alguna cosa, però no ho paga l'usuari, ho paga... Estem dintre del sensellerisme de Sabadell, i via ajuntament, els ajuntaments col·laboren amb aquest sentit de pagar un tant mensual per cada usuari. Val? Aquesta via d'ingressos també és molt important. Aquestes quatre vies d'ingressos són el que nosaltres pues, es financem. La part de la financiació, o sigui, el que ha costat més i hem tingut que anar doncs, avançant és en què els ajudem. No? Vull dir, primer vam tindre també unes educadores socials, doncs es tracta que cada usuari que entra a la casa ha d'estar ha de tenir un suport i un pla de treball. Clar, que no és només donar-li la casa, no, hi ha molt més. Exacte, i no li donem la casa, són habitacions compartides de dues persones, i doncs hi ha una persona allà que també està dormint amb ells, que és una persona que ha estat al carrer. Encarregat, per dir-ho. Encarregat, diguéssim, però sí. És una persona que ha estat com ells. A veure, en més allotjament nocturn, el que fem és llavors, que torni a tenir doncs, uns compromisos d'higiene, de rentar-se la roba allà, de dutxar-se cada dia, de sopar junts, és important que sopin junts perquè fan família, fan pinya, no està sol aquella casa i va a l'habitació, no, ha de conviure, ha de socialitzar amb els altres, al principi potser els hi costa, però després fan una gran família i fan bromes i doncs, hi ha una estimació entre ells, hi ha un lligam important. I després hi ha la integradora social doncs, que els ajuda pues, a buscar feina, a fer cursets a fora de l'associació. A fer currículums. Clar, tot això és un procés de que arribes malament, vas augmentant, vas acceptant i concluint doncs, diferents metes petites, fins que al final si tens ja una feina, ja doncs, aquesta persona ja està en un altre nivell, ja té algun diner a la butxaca, la seva autoestima també ha pujat, i llavors els passem, depèn dels horaris de les feines, i els passem abans en els pisos. Nosaltres tenim pisos, també tutelats per nosaltres, que tenen, llavors allà ja estan sols en una habitació, cadascú té una habitació i les claus del pis, i llavors ja poden estar sols, perquè han passat per aquest procés de la casa d'acollida, que és un màxim de 6 mesos, hi ha gent que està més perquè ho necessita més i n'hi ha que en menys temps doncs, també... Bueno, el nostre objectiu final de l'associació és la reinserció. Vull dir, el que volem és això. No és donar llit. No és una solució temporal. Sí, el que volem... Si ho fem, però la intenció, o sigui, el projecte és... Aquella persona que per desgràcia s'ha quedat sense feina, ha hagut un divorci, no té els fills i s'ha quedat al carrer i ell vol sortir-se'n, això és molt important, vol sortir-se'n. No tothom se'n vol sortir. Nosaltres l'ajudem a fer aquest procés, que a vegades és llarg, que a vegades no ho és tant, i pugui tornar a fer una vida normal. I això és impressionant quan la gent veus que ho fan aquest procés, com els hi canvia la vida, la cara, els ànims, vull dir, intentem després, quan ja està en aquest procés, tornar a recuperar la relació amb els fills, o amb la família, o amb l'exdona, vull dir, i ho tornen a fer, això és molt maco. Per nosaltres això és un projecte aconseguit. El percentatge d'èxit que podem arribar a tenir és el que ens empeny a seguir, perquè en definitiva, si sempre fos tot que veiéssim que no hi ha sortida mai, doncs et vas desanimant, no?, per dir alguna cosa, vas cremant. Ara aprofundirem en el procediment, però quina és la situació actual? Imagino que vosaltres també heu de fer una radiografia de quina és la situació a la ciutat, entenc que és a Sabadell. Sí, a Sabadell. Actualment... Pues està pitjor que l'any passat. Pitjor. Sigui, estem en una situació pitjor. Estem, hi ha 113 persones al carrer, aquest any estem veient ja a hores ara, encara no estem a l'hivern, que hi ha molta demanda, hi ha més gent nova a Sabadell, que estan dormint pues, pels locals, per les naus i pel...
per cotxes i que venen a demanar pues, allotjament. Hi ha molta demanda per entrar. Hi ha molta més immigració. I famílies, no? Famílies senceres. I famílies. Eh? Nosaltres ja tenim famílies, però venen famílies també. Mm. Jo veig que és un problema que no... no s'està solucionant de la manera que està portant, perquè no es tracta de tenir, bueno, ja hi ha les entitats grans i nosaltres petites per tenir allotjament, però aquí la solució s'ha de fer d'una altra manera, i si em permets dir-ho, entenc que cada municipi hauria de cuidar del seu sense sostre. Eh? Com? Pues posant un local, un alberg de baixa exigència, que puguin dormir la gent allà, que llavors que no trobi gent al carrer. Ja no hi és el procés nostre que volem una reinserció, però hi ha gent que volen seguir drogant-se i volen seguir bevent i com que no ho admeten o no volen, no surten d'aquest punt. Doncs nosaltres són els que no agafem, és el perfil que no ajudem. Més sigui, que res, perquè no tenim vulguin, eines. Exacte, a la que vulguin sortir-se'n, nosaltres ja tenim també, ens podem posar en contacte amb Vitos, sí. L'Ajuntament, Casi Taulí, el CAS, vull dir, ja hi ha sistemes aquí a Sabadell, però ha de ser que ell vulgui sortir-se. Llavors, per aquest tipus de gent no hi ha cap solució. I gent, doncs, immigrants, i si és que no tenen papers... Sobretot llavors, a ple hivern, Què demanem? Sí. Demanem que hi hagi un alberg de baixa exigència a cada municipi per poder atendre aquesta gent, que només dormin. No cal que després li facin un treball. Que potser amunt faríem. Sí, potser amunt faríem. Sí, sí. Segurament, ara no n'hi ha cap. Pensa que ara em dic que l'àmbit era Sabadell, però ens estan trucant de Castellà, de Ripollet, de Cerdanyola, de Badia, estan trucant de tot arreu. I tenim cada ajuntament de fora, tindria de preocupar-se una mica del seu sense sostres, per dir-ho. Tenim gent, ja dic, tenim gent de Ripollet i tenim gent de Castellà del Vallès i de... diferents pobles que hi ha. Cerdanyola també. Cerdanyola. I és clar, això sap greu perquè és quan ja no tenen més solució aquestes persones. No? Ja no saben on acudir. Bueno, nosaltres, mentre hi som, nosaltres ens vam obrir per arreglar això mentre l'Ajuntament no donava una solució. Entre les administracions, eh? Ajuntament o administracions. Clar, què passa? Que ja fem 10 anys, farà ara el març del mes que ve, de l'any que ve, i això està al mateix punt que el 2009. Clar, molta gent que segueixi els nostres informatius en els últims dies ha vist aquest acord de l'art metropolità, de la construcció d'habitatges socials, però tampoc és la solució definitiva per a aquestes persones. L'habitatge social ja és important per la gent que ja està en aquest circuit d'integració, no pels que entren, perquè doncs, ja són famílies, el que volen és col·locar, perquè és normal, la família, nosaltres en teníem 3 de famílies monoparentals, amb fills menors, els hem tingut, que era el projecte EVA, i els hem col·locat cada una en un pis. ¿Vale? Això és el que han de fer amb la gent que tenen canalla i no tenen medis, i aquests no els pots posar en una casa d'acollida d'homes barrejat amb dones i amb criatures. Doncs ha d'haver-hi una vivenda social, que és el que estan fent. Però per la resta de gent segueix no havent-hi una sortida. No hi ha cap espai que pugui acollir. La prioritat són les famílies amb fills, per descomptat, però també hi ha tota la resta. Però hi ha molt home sol. Home i dona. I dones soles menys, però també n'hi ha. Quin és el perfil? La majoria homes sols. Majoria homes sols. I de 45 amunt, al carrer. També hi ha molt jove, immigrants i de... que surten d'aquests centres i després no tenen on anar, de 19, 20 anys. Nosaltres tenim 2 nois de 20 anys, també molt joves. Però bé, bueno, lo normal és més les edats més mitjanes de 45 amunt. És la gent que està al carrer. Ara que parlàveu d'immigració, ucraïnesos, teniu un projecte a Ucraïna? Bueno, hem fet tenim acollit, un pis, vam acollir dues famílies, primer una, després, esclar, aquesta és la gran diferència amb els immigrants que venen normals, que amb aquestes vaig demanar hora a Barcelona, ja li van donar el NIE, llavors ja vam escolaritzar-lo en una setmana, ells buscaven feina i el tema d'ordenador, però online ja va trobar feina, i llavors doncs, van estar aquí un mes, ja van trobar, doncs, a Galícia van trobar feina, perquè tenien gossos i així, i es veu que es dedicaven, doncs, a la venda de gossos, a la criança. I a l'altre, doncs, el problema era que va vindre la família amb la iaia, la nena i tot, el marit es va quedar allà,
a Ucraïna, doncs, vetllant pel seu pis, i aquest noi era ginecòleg. També és un altre problema, no està, no li van computar cap, cap la carrera de ginecòleg, no ni cap, no estava homologat, no hi havia ni per poder fer d'infermer ni de TS, vull dir, tenia que tornar a fer tota la carrera una altra vegada, i per tant aquest noi no li van donar sortida, no nosaltres, vull dir, el país sí. No va donar sortida en aquesta persona que allà doncs ja estava treballant d'això. I va trobar feina als Estats Units. Estats Units li van, li van pagar el viatge i tot, vull dir, la família cap allà. Sí. I la iaia ha tornat a, bueno, va anar a Polònia i per tornar a estar amb el marit. Anem a parlar d'aquest procediment. No sé si hi ha algun moment de detecció de casos on vosaltres decidiu o és la gent que ve de, la casa d'acollida? La casa d'acollida, no d'Ucraïna, eh? No, per, no, de la casa d'acollida, mira, ho detectem per dos vies. Una és perquè nosaltres, en l'època del fred, tenim l'operació Caldo, que diem, que és menjador social, que donem menjar a unes 30 persones, i després fem ruta, o sigui, anem a domicili d'aquestes persones que estan al carrer, o sigui, a dins les naus que estan horribles, o dins d'un cotxe, que sabem que en aquell carrer hi ha un cotxe que hi ha una persona, els caixers, a la Glorieta del Taulí, a sota un pont de no sé on, bueno, hi ha tota una llista que també és la que té la Creu Roja, sí. Ells surten sempre els dimecres, i nosaltres a l'època d'hivern sortim tots els divendres. Llavors, aquí ja es detecten casos de persones que dius, bueno, a veure, ho intentem, a veure si aquesta persona estaria a la casa i seguiria aquest procés. Alguna vegada ens surt bé, moltes vegades no, perquè normalment són persones que ja fa molt temps que estan, si són crònics, nosaltres tampoc, costa molt, així costa. Com a Reels també ho agafen, però ja tenen un altre circuit. Els Reels nosaltres tenen 40 anys al darrere. Sí, i tenen professionals. Nosaltres, està clar que una persona que ja fa 10 anys que està al carrer, no aguanta estar sota un sostre tancat en una habitació, no. I ens hi hem trobat de que ha demanat tornar a estar al carrer i prefereix estar al carrer que estar, dos dies marxa, que sí, estan allà, sí, sí. O al mateix dia. Llavors, això per nosaltres també és una decepció, perquè no sabem com ajudar-lo. Però bueno, nosaltres són les eines que tenim, i el perfil que estem tenint, doncs, hi ha una part d'èxit que dius, bueno, doncs, no salvaràs a tothom, per dir-ho d'una manera, només aquí vol estar salvat, eh? Però com a mínim pots ajudar una part, no és tot, és clar. És aquesta Albert sense de baixa exigència, que és el que demanaríem, que seria per aquest tipus de persones que ja són cròniques o tenen perquè problemes d'addiccions que no volen sortir-se. Aquesta llista que deia la Rosalia, aquest inventari el té tothom, eh? Aquest inventari, bueno, per dir-ho d'una manera. Creu Roja, Càritas i nosaltres i serveis socials. Càritas sí, el té, sí. Creu Roja el té, nosaltres tenim. Ho detecten per allà, ho detecten també s'ho és. Bueno, l'altre canal de detecció és que doncs, els que venen a través de serveis socials, de les educadores socials, de l'Ajuntament, llavors hi ha casos doncs, que a veure, ens consulten, a veure si ens ho poden derivar, i depèn del perfil, doncs fem una entrevista i llavors amb un informe que ens envien serveis socials i detectem si aquesta persona... És el conducte més normal. És el conducte, o sigui, és, encara que després l'agafem, ho veiem en el carrer, sempre fem que vagin a SOES, via serveis socials. Via serveis socials. Estem lligats amb l'Ajuntament, per què? Perquè tens la tranquil·litat que hi ha un informe, hi ha un històric d'aquella sí. persona, i amb aquell històric també el pots ajudar més. I que estem tots dintre de la xarxa. I llavors anem tots a una, vull dir, sigui tant les entitats com l'Ajuntament, estem tots fent un pla de treball per aquesta persona. Conjunt, sí. No estem nosaltres allà, independents. Estem tots dintre de la mateixa xarxa, que és el que interessa. Ara que comentaves això de xarxa, no fa molt que formeu part, us heu adherit a la plataforma Avalua, sí. Aquesta plataforma d'entitats del sí, tercer sector sí, sí. social. Sí, precisament per tindre una veu més forta i parlar en nom d'Avalua, doncs, quan volem, doncs, parlar d'aquests temes tan importants del sense sostre. És important anar bueno, fer força tots amb una pues, per poder doncs, intentar que els seus drets pues, es considerin i que es puguin doncs, ajudar més aquestes persones tan vulnerables. No, per arribar-hi més fluidament, en definitiva, per fer-ho tot més fluid. Clar, si vas amb una sola veu... Amb una sola veu sempre aniràs més lent i en canvi anant tots junts pots anar més ràpid amb totes les coses, no? Perquè és
com tot això. La unió fa la força, eh? Negatives. Rosalia, Robert, anem a parlar de dades. No sé si ens podeu dir, per exemple, quants socis teniu, quants col·laboradors, fins i tot quantes persones heu aconseguit reinsertar des que vau néixer, des que vau fundar l'associació. Mira, des de que som actius, el 2010, han passat per la casa 170 persones. 170 que hem fet fitxa, entrevista i han dormit. Altra cosa és el temps que hi han estat, eh? Hi haurà persones que han estat més temps i d'altres menys, però 170. Reinsertades, tenim unes 36 persones. Potser et sembla poc, però és moltíssim. Per nosaltres és molt. És molt. Reinsertat completament. És reinsertat. Sí, sí, sí. Són independents, han tornat a tenir relació amb la família, i és una persona doncs renovada. I això és un número i molt, molt important per nosaltres. Nosaltres sí, sí. En quant a socis, això també t'ho dirà. Socis vam començar pues, amb la família, per dir alguna cosa, i ara pues, tenim... Els socis tampoc és una cosa que hagi evolucionat molt perquè la gent, vulguis o no vulguis, li costa aquestes coses, eh? Vull dir, tant si són Càritas com si som nosaltres, no? Som 55 socis en aquests moments, vam començar amb pocs, però ara som 55. Dintre d'aquests socis tot és particular, menys hi ha un parell de socis que són entitats religioses, dues parròquies, però tot el que més són gent particular. I de voluntaris, tenim els voluntaris de l'Operació Caldo, eh? I bueno, allà són uns 16 persones, que són els que porten les rutes i l'Operació Caldo. El que és casa d'acollida i pisos, no hi ha voluntaris, ho fem tot la Junta, que són 10 persones i allà hi estem hores i... portem moltes hores invertides en tot el tema de l'associació perquè tira endavant, i aquí sí que no ha crescut. Abans havíem començat abans tenir un tutor per cada usuari, però bueno, al final s'ha anat deixant. Però la costa gent... de trobar un voluntari perquè faci això també. Sí, saps què passa? Per tutelar cada usuari. Exacte. No? El voluntari vol veure una reacció ràpida. Abans sí. És més fàcil donar un entrepà i ràpida tens una rialla o un agraïment, no? Amb la casa d'acollida i els pisos, què passa? Que no, tu vas un dia, parles amb aquella persona, la setmana que ve un cafè, a millor no es presenta, mi dius que ha de fer aquesta cosa i a millor no la fa. És una mica més llarg, i a vegades no és satisfactori. Clar. La satisfacció la trobes al final d'un procés, quan dius, mira, al final amb aquest ho hem aconseguit, però amb aquest potser amb els altres no. Doncs esclar, doncs, aquesta gratificació tan llarga no tothom està disposada. I llavors és això, però no hi ha més voluntari, diguéssim, amb tot el que és repartir el menjar, amb això cal el que és donar el sopar a aquesta gent, anar a les rutes, que és molt difícil, eh, també. Vull dir, costa molt perquè vas ben bé en el centre del problema, anar a fer ruta i donar menjar és una cosa, no diré desagradable, dura. Però sí que s'ha de, és molt dura. Dur, i no és el mateix que donar un entrepà en el menjador, m'entén? Tenim un psicòleg també voluntari, i ara en aquests moments també ja hem contractat una integradora social, però aquest no és voluntari, és una integradora social. És la primera persona que tenim. Serà la primera persona que contractem, no? Per dir-ho. Sí. En base a subvencions i coses, doncs ho hem pogut fer. Vam tenir educadores socials, també en base amb les subvencions de la Generalitat. Sí. I, bueno, en aquests moments però, ja dic, són molt petits, bé, nosaltres però tampoc ja no... Està. Però anem fent. Sí. Anem fent. Clar, us anava a preguntar, què es destinen totes aquestes donacions o amb tots aquests ingressos? Amb ells. Més enllà de les llars hi ha moltes coses, com ara ens explicàveu, no? Sí, bueno, i a part del menjar. Nosaltres comprem el menjar fresc de totes les cases, cada mes. Ara, tira, primer tenim dues cases d'acollida i 6 pisos, no? I hi ha 37 persones, usuaris, amb aquests de cada vegada. Hem de vetllar per les 37 persones, amb el tema de menjar, amb el tema de subministres, de totes les vivendes, tema de lloguers, no totes les vivendes són cedides, hi ha dues de cedides, però tot el que més es paga lloguer. Dedicar tot això és de sortir de l'associació, no? I després hi ha l'Operació Caldo. L'Operació Caldo també té un cos important, perquè ho fem via càtering. Sí. També és menjar, que això també ens ajuda a l'Ajuntament, amb subvencions. L'any passat, els últims càterings que vam fer per 80 i 90 persones. 84. Esclar, sí. Això és un cos important. Això vol dir que cada setmana va augmentant, i cada setmana donar menjar per tantíssima gent. I bueno, de moment ho estem fent, però vull dir, esclar, són...
I a part que quan ens donen un pis, doncs també posem tot el que són els mobles, així, encara que sigui amb el troc de segona mà, i anem també petits copets pels electrodomèstics, vull dir, tot i així, però s'han de muntar. Sí. I després totes les necessitats bàsiques que necessita la gent, vull dir, les del carrer, el que necessiten, si hi ha un bon adegotant o si necessiten bambes, que els veus descalços, això ho comprem. El que és la roba, sí que hi ha com un roper que està molt ben arreglat i molt ben distribuït per tres voluntàries i llavors necessiten roba pues, la setmana que ve, però hi ha una pedida d'una setmana de rutes, l'altra setmana ja ho portem el que necessiten, que si pantalons, que si jaqueta, les talles... Hi ha una feinada darrere molt important. Sí, que també tinc de dir per necessitar medicaments, també, si necessiten medicaments també anem a fer-ho. Coses que necessitin, si necessiten un fogonet, doncs també els hi comprem. Vull dir, intentem que aquesta gent al carrer, que encara que estigui al carrer, tingui el mínim per poder estar bé. Sí, que tinc sí Robert Rosari, és que sí, si no ens quedarem sense temps i segurament que hi ha molta gent que ens està veient que, o algú que s'anima i diu, a veure, com és, puc ajudar? És el que anava a dir, és el que anava a dir, que estem nosaltres... Els socis pues, no hem crescut massa, que diguem, però sí que tenim uns socis molt fidels, molt fidels, perquè aquests 55 socis ho són des de l'inici. Sí, és una fidelització estupenda i meravellosa. Però sí que cada vegada estem més contents amb les aportacions puntuals, no? Amb les aportacions, donacions puntuals, cada vegada aquesta partida creix més, suposo que també som més coneguts, suposo que també ens donem més a conèixer, sí. I el boca a boca, i el que sigui, no? I aquestes aportacions, doncs, pues, són... Bueno, o com dirigir-se, doncs, pues, a la nostra pàgina web, ningusensesostre.cat, per poder, doncs, trobar allà de voluntaris i també d'aportacions. Ara estem amb el projecte de local, que tenim un local, i doncs hem de mirar de poder-lo obrir per tota aquesta gent, intentem, ens agradaria poder fer obrir-lo també durant el dia perquè puguin descansar aquestes nits d'hivern, durant el dia que estan al carrer puguin anar allà i tinguin un sofà i un cafè llet, m'entén? I tot això vol ajuda, de moment només obrirem els divendres, si és possible, i si hi ha aportacions, si poden ajudar, obrirem més dies. Rosalia Morera, Robert Sans, moltes gràcies, la presidenta i el tresorer d'aquesta associació Ningú Sense Sostre. Nosaltres ho deixem aquí. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Ens tornem a veure la setmana que ve amb un nou programa del Parlem Amb. Fins llavors, molt bona nit. Bona nit.